ha plantejat el Joan, és molt poquet, Exacte, jo us dono el suplement de tot això. Justament agafant el que diu l'última part sobre el tema de si els obrers no tenen pats, el que diu el manifest, en definitiva el que diu el manifest és que els obrers tenen que transformarse en la clase hegemónica a nivel nacional y por tanto constituirse como clase nacional para poder ser internacionalmente efectivos. Lo diu Engels en el pròleg a l'edició polonesa de 1892 del manifest, es diu en un moment, és més llarga, després en tot cas us llegeixo el resto de la cita porque es molt interessant, però simplement ara com a aperitiu. Solo podrá establecerse una estrecha colaboración entre los obreros todos de Europa si en cada país el pueblo es dueño dentro de su propia casa. Més clar, l'aigua, no? Penso. Per tant, els objectius, ja els ha definit Joan, simplement des d'un punt de vista, diguem, metodològic, el que hem fet és fer un anàlisi contextual de les idees d'un autor, en aquest cas Rosa Luxemburg, amb tota l'admiració que ens provoca. Ja la seva vida combatent a la causa de la revolució, que li va costar la vida, i no li va costar la vida perquè la va tropejar un tramvia o la va tropejar un camió, sinó perquè la van assassinar. El protofascisme del Freikorps. El Freikorps és un grup paramilitar que es munta alimentat pel exèrcit alemany per combatre els revolucionaris en la revolució alemanya del 18-19, va ser assassinat junt al seu company Karl Liebknecht i un mes després, al gener, 2 mesos després, perquè ja la van assassinar el 15 de gener del 19 i al març del 19 van assassinar Leo Gokiches, que va ser el seu company a Polònia i després a Alemanya, en la militància en la socialdemocràcia polonesa i alemanya, per aquest grup feixista. La mort d'ella és una mort heroica, és mort com a màrtir de la revolució. Per tant, en aquest sentit, com diu el Joan, és una mestra de vida, però per més mestra de vida que sigui, i justament continuant la seva línia de pensament, ella negava el criticisme, exigia als seus companys que fossin crítics, doncs nosaltres intentem heredar aquesta actitud intel·lectual i, per més admirable que sigui, en aquest llibre hem intentat veure la coherència o no de Rosa respecte al tema nacional. Evidentment, la nostra conclusió és que trontolla el pensament, justament perquè metodològicament el que hem plantejat no és utilitzar la cita d'autoritat, sinó dir, análisis contextual de las ideas de Rosa. Contextual en el sentit de la coherència interna de les idees, o sigui, com aquestes idees de Rosa es corresponen al marc teòric, el que ella es mou, que és, diguem, el pensament de Marx i Engels, i això que es diu marxisme, com ha dit molt bé el Joan, és una construcció teòrica de la Segona Internacional, dels popes de la Segona Internacional. La socialdemocràcia alemanya era el principal partit de la Segona Internacional, a tal punt que hi havia una escola del partit on van estudiar tots els militants revolucionaris de l'època, inclús els propis bolxevics. Lunacharsky, Lenin mateix van ser alumnes i professors dintre de l'escola de quadres del partit, van a formular com el pensament definitiu de Marx. D'alguna manera van a contribuir a transformar el pensament de Marx malauradament en una espècie de doctrina autoexplicativa. Entonces, es el marc en el que ella se pensa i elabora sus concepcions. I després la coherència externa del seu pensament en relació a la situació o fenomen que ell està analitzant, en aquest cas la qüestió nacional. Per tant, ella comença el tractament de la qüestió nacional en una qüestió molt concreta, que és el tema de la independència de Polònia. Ella s'oposa radicalment a la independència de Polònia. Ella comença la seva militància en el Partit Socialista Polonès, que era el Partit Socialdemòcrata, la secció polonesa de la Segona Internacional, un partit que reivindicava la independència de Polònia. Ella, amb altra gent, s'oposa a tal punt que termina trencant amb aquest partit i funda un altre partit nou que es diu Partit Socialdemòcrata del Regne de Polònia. I més endavant, i és curiós, perquè rebutjant la qüestió nacional li va dar un caràcter històric nacional al partit. Se va denominar Partit del Regne de Polònia i Lituània, perquè Lituània, històricament, una part havia format part del Regne de Polònia.
I aquest partit, diguem, va ser el partit oposat a la socialdemocràcia polonesa, especialment el tema de el rebuig a la independència de Polònia, a tal punt que van entrar en conflicte, especialment en els congressos de la Internacional. Cada vegada que el Partit Socialista Polonès demanava el suport de l'Internacional a la independència de Polònia, el partit de Rosa s'oposava. Però la seva militància en aquest partit va ser corta i va passar per marxar a l'exili, com diu molt bé Joan. Va fer l'exili al principi en Suïssa, on va realitzar la seva tesi doctoral, el desarrollo industrial en Polònia, una tesis brillante desde el punto de vista del análisis económico y del desarrollo polonés, pero que ella va a utilizar esos fundamentos económicos para justificar también el rebuig a la independencia de Polonia, y luego, después va a pasar a Alemania, lo que ya era el imperio alemán, a militar en el Partido Socialdemócrata alemán. Va a adquirir la ciudadanía alemana con matrimonio en blanc y va a ser militante del Partido Socialdemócrata alemany. Per tant, diguem, nosaltres en aquest llibre hem analitzat el pensament d'ella sobre la qüestió nacional. Està distribuït al llarg de les seves publicacions, però hi ha unes publicacions que són concretes, on ella tracta exhaustivament la qüestió nacional i el seu punt de vista, que són els textos, són sis textos que escribe entre el 1908 i el 1909, dels quals s'han publicat el castellà 5 i nosaltres hem traduït el 6è al castellà. Nosaltres no. Bueno, nosaltres. No l'hem traduït, malgrat que som polacos, polonesos, o ens diuen polonesos, no l'hem traduït del polonès perquè no sabem polonès, o sigui que l'hem traduït a l'alemany, però bueno, sí que en realidad es una traducción de una traducción, con todos los defectos, saben que traductor es traductor, ¿no? Pero bueno. Però és una aportació, diguem, original, en aquest sentit que no hi ha en aquest moment, està a disposició del que vulgui mirar-la. Per tant, jo em centraré més que res en el comentari d'aquests textos perquè són els centrals del seu pensament. A veure, en primer terme, respecte del tema de la independencia de Polonia, ella es va a basar en que Marx y Engels van a defensar la independencia de Polonia por una cuestión absolutamente coyuntural. Cuando ellos plantejan, a partir dels anys 40 del segle XIX fins als 60, sapigueu que la primera internacional es va fundar a Londres en el meeting de St. Martin's Hall, justament motivada per una convocatòria que fa el moviment obrer anglès i francès de l'època per donar suport a la independència de Polònia. Ella diu que en aquell moment la independència de Polònia era important per al moviment obrer europeu i per a la democràcia europea en general. El moviment obrer i democràcia eren pràcticament sinònims, i això és molt important, perquè consideraven que la independència de Polònia debilitaria l'imperi rus. L'imperi rus era la gran arma de la reacció en aquella època. Era el braç armat de lo que en su moment era la OTAN de l'època, que era la Santa Aliança, i per tant, debilitar l'imperi rus era facilitar no solament el creixement del moviment obrer europeu, sinó també l'èxit del moviment revolucionari a nivell del moviment democràtic revolucionari a nivell d'Europa. Però ella diu, però més endavant, a finals del segle XIX, amb el sorgiment de moviments obrers de certa importància en Rússia, l'existència de moviments obrers també en Polònia, estava debilitant l'imperi tsarista i per tant ja no era tan imprescindible la independència de Polònia per debilitar la Rússia. Ell deia que la postura de Marx i Engels en aquest sentit era exclusivament conjuntural i tàctica, però que no obedecia a ningú tipus de principi democràtic. Això no és cert, perquè Marx i Engels van a defensar la independència de Polònia junt amb la d'Irlanda fins al final dels seus dies. Per això us comentava aquell text. En el pròleg de l'edició polaca de 1892 del Manifest Comunista, Engels, com sabíeu molt bé, Engels va morir el 1995, o sigui, 3 anys abans de la seva mort, i per tant, en l'època en què, segons diu Rosa, no era necessària la independència de Polònia, va dir això que us he llegit.
La creación de una Polonia fuerte e independiente no interesa solo al pueblo polaco, sino a todos y cada uno de nosotros. Solo podrá establecerse una estrecha colaboración entre los obreros de toda Europa si en cada país el pueblo es dueño dentro de su propia casa. Para continuarlo, després dient que la nobleza polaca y la burguesía polaca habían sido incapaces y no estaban más interesados en la independencia, y que, per tant, la independencia polaca solo podrá ser conquistada por el proletariado joven, en cuyas manos está la realización de esa esperanza. He aquí por qué los obreros de Occidente de Europa no están menos interesados en la liberación de Polonia que los obreros polacos mismos. I en el pròleg a l'edició italiana del Manifest Comunista de l'any següent, de 1893, o sigui, 2 anys abans de la seva mort, Engels va escriure: sin restituir la independencia y la unidad de cada nación, no es posible realizar la unión internacional del proletariado ni la cooperación pacífica e inteligente de esas naciones para el logro de objetivos comunes. Per tant, demostra que no era una cuestión táctica el suport a la independencia de Polonia, era una cuestión de principis de acció revolucionària. Es considerava necessària i imprescindible la independència de Polònia per a la emancipació del propi proletariat polonès i, a més, per ajudar als moviments de liberació i d'emancipació en el reste d'Europa. Aquesta és la primera, diguem, incoherència o almenys contradicció en el pensament de Rosa respecte a la qüestió nacional. En quant als textos aquests que us deia, els textos principals, son 6 textos que parlen del dret de les nacions a l'autodeterminació, el concepte d'autonomia, i acaben l'últim sobre l'autonomia i l'autodeterminació del Regne de Polònia. L'argument general de Rosa, el moment que ella escriu això, està, diguem, apropant-se al punt d'inflexió en què va canviar molts paràmetres de pensament. Rosa no manté el mateix pensament al llarg de tota la seva vida. O sigui, fins a la primera dècada del segle XX, Rosa continua utilitzant marcs de raonament que són molt propis de l'enfoc determinista, economicista de la Segona Internacional. Un pensament que planteja que els estats sorgeixen com a producte del desenvolupament del capitalisme i del triomf de la burguesia com a classe dominant. L'estat, per tant, és un instrument de la burguesia exclusivament. El desenvolupament del capitalisme produeix el creixement del que serà el seu subultore, o sigui, el proletariat, i, per tant, això produirà la revolució socialista. Per tant, l'important és que el capitalisme desenvolupi tota la seva expansió, que es desenvolupi un potent proletariat, i aquest proletariat s'encarregarà de fer la revolució. Un planteig com molt automàtic, no? És un planteig en el qual, diguem, l'acció humana queda relegada a ser el paper d'una mena de forces metahistòriques que l'estan impulsant cap endavant. Aquest és el marc general teòric que s'utilitza el marxisme de la Segona Internacional i el qual Rosa en aquest moment, diguem, es troba còmoda en aquest pensament. I aquest pensament condiciona su visió de la qüestió nacional. Entonces, ella diu que, per tant, el desenvolupament del capitalisme es mou en el sentit de la supressió de la independència de les nacions. Per tant, la qüestió nacional perd rellevància. Ella té la mateixa idea que el seu mestre Kautsky, en el sentit de que el desenvolupament del capitalisme produeix una desaparició de la qüestió nacional perquè els estats capitalistes més poderosos van subsumint als estats més petits o als països més petits i que, d'alguna manera, el desenvolupament total, o sigui, la globalització capitalista, harà desaparèixer totalment les nacions i les nacionalitats. Per tant, en el moment que es produeix la revolució socialista, pràcticament el món serà una espècie de nacionalitat única, i desapareixeran totes les diferències nacionals. Per tant, la lluita a favor de la independència d'un país determinat, petit o gran, va en contra del sentit de la història, va en contra del desenvolupament sense obstacles, sense traves del capitalisme i, per tant,
és regressiu, impedeix, si no es desenvolupa el capitalisme, no es desenvolupa plenament, no apareix un potent proletariat, la revolució socialista no es produirà. Ese és l'argument central en l'enfocament que veureu. Si és un bon medicament per l'insomni, aquest llibre, així que el podeu llegir tranquil·lament abans de dormir, però quan mireu els textos veureu que aquest és l'eix central del seu plantejament. Per tant, l'autodeterminació dels pobles, en lloc de ser un avanç en la liberació dels pobles, seria un procés regressiu, perquè impediria el ple desenvolupament d'aquest capitalisme. A tal punt que ella arriba a dir que, d'alguna manera, l'ideal no és la desaparició, o sigui, cal fer la revolució, evidentment, a dintre de l'imperi tsarista, a dintre de l'imperi alemany, a dintre de l'imperi austro-hongarès, però no cal dissoldre aquests estats, perquè justament aquests estats són producte del procés històric i aquests estats han permès l'acumulació, el desenvolupament de potents capitalismes. Clar, ella diu que això, a més, és el resultat del progrés. És un progrés que té dues cares. És un progrés que s'oblida que aquests grans imperis, aquests grans estats s'han construït sobre la violència i l'opressió. Com deia el Walter Benjamin en la tesi setena de les seves tesis sobre la filosofia de la història, diu no hay un sol document de cultura que no sigui igualment un document de barbàrie. I per tant, el progrés té dues cares, una cara que pot ser més o menys agradable i otra cara que és tenebrosa, i ho estem veient avui dia amb el que està passant. Per tant, para ella, la única base realista para resoldre la qüestió nacional és l'assimilació gradual de les petites nacions i dels grans imperis. La única cosa que sí ella va defensar, i lo va defensar directament per experiència pròpia, és el dret a l'autonomia cultural. O sigui, ella va militar en Alemanya, va militar especialment en la Silesia y la Poznania, que son las regiones de Polonia, del antiguo reino de Polonia, que se va a incorporar primero al reino de Prusia y después al imperio alemán. Ahí hay una población polonesa importante, y a la dirección del Partido Socialdemócrata la va a enviar a ella como polonesa y como persona de moltíssima capacidad política a activar, a organitzar els obrers polonesos que estaven en aquesta zona. La intenció de l'ala dreta de la socialdemocràcia alemana era la germanització d'aquesta gent, o sigui, que deixés de parlar el polonès, i ella es va negar. Això sí que va defensar el dret dels obrers polonesos no solament d'utilitzar la seva llengua, sinó que els fills tinguessin almenys l'educació primària en polonès, etc. Però fins aquí va arribar el seu tractament de la qüestió nacional, com a qüestió exclusivament de caràcter cultural, mai polític. La seva preocupació, o sigui, ella va defensar el centralisme com un fet virtuós. El centralisme facilita el desenvolupament del capitalisme i, per tant, el desenvolupament del proletariat i facilita la revolució. Per tant, va inclús arribar a oposar-se al federalisme. El federalisme li parecia a ella un retrocés a temps medievals. Justament tot el contrari de lo que pensaven, per exemple, Marx i Engels respecte a la Comuna. La Comuna és un exemple revolucionari perquè no solament és un exemple de democràcia directa, sinó també de descentralització total del poder. O sigui, un sistema comunal justament és un sistema altament descentralitzat. I va també en contra de la tradició jacobina, de la tradició jacobina de la Revolució Francesa. Aquí Joan podria explicar-lo molt millor que jo, perquè és un especialista en la Revolució Francesa, però moltes vegades se diu els francesos són, la República Francesa és jacobina, els espanyolistes són jacobins. No és cert, és tot el contrari. Són, en tot cas, bonapartistes, però no jacobins. Els jacobins basen el seu impuls revolucionari en la comuna revolucionària. Aquesta és la idea real del jacobinisme. Tot el contrari de la utilització del terme jacobí. La seva postura al davant de no revisar les qüestions nacionals pendents d'Europa arriba inclús a donar suport
a la posició de la socialdemocràcia alemanya respecte a l'Alsàcia i Lorena. Alsàcia i Lorena, com resultat de la guerra franco-prussiana, passen a incorporar-se a l'imperi alemany. Però alsacians i lorenses sempre s'han reconegut com a francesos, a tal punt que August Bebel i Wilhelm Liebknecht, dirigents històrics de la socialdemocràcia alemanya, se van oposar a l'anexió d'Alsàcia i Lorena després de la guerra franco-prussiana, el qual les va valdre un judici per alta traïció i anar a la càrcel. Malgrat això, Rosa, clar, és un moment diferent, quan August Bebel i Liebknecht, padre del Karl Liebknecht, se oposen a l'anexió d'Alsàcia i Lorena, és el 71, i Rosa està militant en el Partit Socialdemòcrata Alemany en els anys 90 del 19, que han passat pràcticament quasi 20 anys, però ella justament defensa el contrari del que li va valdre la càrcel a companys seus, com Liebknecht i Bebel. Qüestiona l'autodeterminació noruega, quan Noruega es separa en 1905 del Regne de Suècia. E inclús arriba a dir que en las resolucions d'un congrés de partits socialistes de diversas nacionalidades opresas del Imperi Romanov, del Imperi del Tsarista, Partit Socialista Federalista de Georgia, la Federación Revolucionaria Armenia, la Romada o Revolución Revolucionaria Bielorrusa, el Grupo Federalista Judío Sierp i el Partit Socialista Polonès, perquè diu que són partits petits burgesos per als quals el programa nacionalista és prioritari i el programa socialista accessori. Curiosament, quan ella analitza el tema de las reivindicacions nacionals, tant en l'Imperi Rus com en Polònia, mai es pregunta què opinen realment els obrers polonesos o els obrers de les altres nacionalitats de l'Imperi Rus respecte al tema nacional. Mai lo analiza. La clase obrera aparece siempre como un elemento estructural que es el antagonista de la burguesía en la lucha de clases y que será el subjecto de la revolución. Pero la cuestión nacional mai aparece como una preocupación posible de ese movimiento obrero y de esa clase obrera. I per últim, així ja vaig acabant també, hi ha una sèrie de conceptes que ella considera d'exclusiva factura burgesa, entre ells, evidentment, el dret d'autodeterminació i la qüestió nacional. En un text que forma part de esos 6 articles que son, diguem, el corpus central del seu pensament sobre la qüestió nacional, ella diu tranquilament que al materialismo dialéctico, que es la base del socialismo científico, ha desterrado definitivamente de su vocabulario este tipo de fórmulas eternas. Porque la dialéctica histórica ha demostrado que no existen verdades eternas ni derechos eternos. Eternos siempre intercomillado, por ella. En palabras de Engels, acá lo cita Engels, lo que es bueno aquí y ahora es malo en otro sitio y viceversa. Es decir, lo que es justo y razonable en determinadas circunstancias se convierte en injusto y absurdo en otras. De alguna manera es plantejament que és bastant relativista, ¿no? Que ve a plantejar. Entonces, todo ello dice, viene determinado no solo por las condiciones sociales materiales en una época histórica dada. Partiendo de esta base, el socialismo científico ha revisado todo el conjunto de clichés democráticos y metafísicas ideológicas heredados de la burguesía. Hace tiempo que la actual socialdemocracia ha dejado de considerar expresiones tales como democracia, entrecomillado, libertad nacional, entrecomillado, igualdad, entrecomillado, y otras bellas frases similares como verdades y leyes eternas capaces de trascender naciones y épocas concretas. En aquest punt també nosaltres, els dos autors, estem totalment en desacord. Aquests conceptes, democràcia, llibertat nacional, igualtat, són conceptes que han sigut construïts al calor de la lluita de la classe obrera. Justament
son conceptos válidos y son conceptos universales porque son productos de la experiencia de la clase obrera y de más sectores opresos, como el campo rural y alto sector rural, al llarg de la lluita por la emancipación. La república, o sigui, por ejemplo, la lluita por el sufragio universal, que Engels diu que después de la comuna la barricada será sustituida por el sufragio universal como eina de conquistas emancipatorias obreras. El sufragio universal, que no és per nosaltres, penso per que estem acá reunits, m'aventura a dir, no és la democràcia real que considerem la democràcia consellista, la democràcia obrera, la democràcia directa, com era la de los soviets, como los consejos revolucionarios, los consejos obreros de la Revolución Alemanya, pero almenys es un avance en los derechos de ciudadanía, pues va a significar un eix central, la conquista del sufragio universal, en la lluita del cartisme. El cartisme, que es un movimiento, como diu el propio Engels y Marx, lo reconocían como el primer partit obrer que va sorgir en Europa. O la vaga general en Bèlgica, en 1912, una vaga general que es va fer per conquerir el sufragi universal. O la lluita que va haver en Alemanya, que es va aconseguir després de la Revolució de 1918, para la abolició del règim electoral del Dreistand de los tres estados en el Regne de Prússia, que era un sufragi totalment estamental. O sigui, el 10% de la població té el mateix dret de vot, triava la mateixa quantitat de diputats que el 80%. O sigui, aquestes lluites per el sufragi universal es produeixen en diferents llocs i són lluites encapçalades i liderades pel propi moviment obrer. Per tant, són producte de l'experiència del moviment obrer. Com diu Hegel, el búho de Minerva comença el vol a la nit, ¿no? O sigui, l'experiència reflexionada genera el concepte. Primer se té l'experiència i després es reflexiona sobre l'experiència i sorgeix el concepte. Per tant, és evidentment el resultat d'una praxis que resultarà revolucionària. Per això nosaltres estem, des de fa un bon temps, més que parlar de socialisme científic, pensem que el marxisme podem definir-lo com filosofia de la praxis i no socialisme científic. No partim d'unes verdades metafísiques, com la verdad de Platón, que estan volant i agafen una cosa com bé, sinó que són un sistema d'idees que són producte de la praxis que sorgeix de la pròpia lluita de classes. I dintre d'aquesta praxis està la lluita pels drets nacionals. Pensem que un moviment emancipatori pot reivindicar drets nacionals sempre i quan aquesta lluita nacional ajudi a la lluita per la liberació social. També pensem que, por supuesto, hay reivindicación nacional que pueden ser completamente de derechas o reaccionarias, pero si contribuyen a la liberación social, benvingudes són. I justament, una de les últimes problemes que va tenir la reflexió de Rosa respecte al problema nacional és augurar la Primera Guerra Mundial, un conflicte interimperialista, pronosticar que la Primera Guerra Mundial significa la mort de les guerres de liberació nacional. I se va equivocar rotundament, perquè tot el segle XX és un segle de lluites de liberació nacional i social simultàniament, començant per la pròpia Revolució Russa. La Revolució Russa, evidentment, és una revolució, però també una lucha de liberació nacional, perquè, clar, si estàs acosat per 20 nacions diferents que intenten liquidar-te, estàs defensant també la teva independència nacional. Continuant per la lluita dels comunistes xinesos contra primer els japonesos i després les forces xancaixers suportats pels nord-americans, siguent per la revolució vietnamita, és un exemple claríssim de lluita en què se combina la liberació nacional i la liberació social, i la pròpia liberació cubana. Cuba no era una colònia formal dels Estats Units, però era una colònia informal del prostíbulo d'Amèrica. Per tant, hi ha una lluita de liberació social
y de liberación nacional. Y por último, incluso hoy en día tenemos no parlo de la guerra ucraniana, pero sí tenemos un ejemplo de lucha de liberación nacional simultánea, que es el caso de Rojava, de los kurds. Los kurds están luchando por una transformación social, con una experiencia social muy interesante, que denominan confederalismo democrático, que es una cosa que ve de unas teorizaciones asumidas sobre el Partido del Trabajo del Kurdistán, a partir de Murray Bookchin, que es un anarquista norteamericano, y al mateix temps está intentando liberar el Kurdistán del dominio dels turcs, dels siris, dels iraquíes y dels persas, dels iraníes. Entonces, es una nación que está repartida, como Polonia, pero aquí está repartida entre cuatro países. Per tant, jo acabaré con les 4 línies com que acabem les conclusions. Si us sembla bé, ja, o sigui, i no direm res més perquè, com Joan, pretenem que us llegeixis el llibre. Si no, no us contaré. Para ficar. Exactament, aunque aquí sabem que era el mayordomo responsable. Para finalizar, queremos dejar constancia que ambos autores vivimos en una nación que lucha por alcanzar la libertad y ejercer el derecho de autodeterminación. Este hecho decisivo ha sido determinante en la investigación, elaboración, debate y apoyo mutuo necesarios para la escritura de este libro. Perdoneu si me extenso masa y aquí acabo. Ya está.